Vivim en un món accelerat i polaritzat on el poder i el conflicte ocupen tot el relat. Però, i si existissin altres maneres d'organitzar la convivència? Conversem amb Anna Boyer, antropòloga i fotoperiodista especialitzada en comunitats matriarcals, vives a l'actualitat, que han situat la dona al centre de l'estructura social. Volem entendre què és realment un matriarcat i quin paper hi té l'home. Això és Educació sense filtres i avui parlem de matriarcats. Hola a tothom, benvinguts, benvingudes a Educació sense filtres, el podcast on parlem d'educació i societat sense maquillatges. Avui ens acompanya una convidada excepcional. Per a mi és una mestra, és una amiga, és una persona admirada, sempre. Anna Boyer, antropòloga, fotoperiodista, investigadora, que ha dedicat anys a estudiar comunitats matriarcals vives arreu del món. Us recordo que si encara no esteu subscrits, sisplau, feu ara i activeu les notificacions perquè prometem no molestar gaire i que aquí sempre mirem l'educació en profunditat i sense filtres. I avui, si esteu amb nosaltres, podreu formular preguntes en directe, que és un autèntic privilegi de poder parlar directament amb l'Anna. I ja, comencem. Benvinguda, Anna. Gràcies per convidar-me. M'agrada molt estar aquí. Que bé, que bé, que bé. Bé, quan parlem de matriarcats, Anna, perdona, pel principi, perdó, que coses del directe. Ja m'he saltat la primera. Al principi de tot el llibre sempre és començar a conèixer a l'autor. I avui volem conèixer a tu, Anna. Qui ets, què fas, què has fet i com vas arribar al concepte de les societats matriarcals. Sí, et faig un resum. Jo treballava al magazín dominical de La Vanguardia i feia reportatges per tot el món sobre les meves pròpies idees i vaig començar a estudiar el món de les religions. I cada país que anava intentava fer una part de mirar la dona en el món de la religió com estava introduïda. I així vaig practicar totes les religions, vaig viatjar per tot el món en una primera volta i va passar un fet que em va trastornar profundament, i és que al nord de la Índia, on hi ha una petita ciutat que es diu Vrindavan, que viuen, a part de la gent, moltes viudes de les castes més baixes de la Índia, abandonades de la família, de tothom, i viuen demanant caritat, resant a Krishna i amb uns saris blancs perquè estan estigmatitzades i jo vaig veure allò i hi ha viudes de 14 anys, hi ha viudes de 20 anys, hi ha viudes de moltes edats i amb una tristesa tan profunda que em va impactar super profundament. Em vaig pensar que allò era com un somni, que no podia ser veritat, no? I quan vaig tornar de la Índia doncs vaig proposar-me investigar i saber si hi havia societats on la dona fos molt respectada, tingués un paper important, de pal de paller, fos fora del que jo havia vist amb la meva societat occidental. O sigui, volia saber i vaig començar, i aquí vaig arribar a estudiar, a investigar on podia trobar aquestes comunitats i així vaig arribar al projecte Matriarcats. Perfecte. Anna, quan parlem de matriarcats passa una cosa, i ho dic per la meva pròpia experiència, o sigui, vaig conèixer el concepte de matriarcats de la teva mà. Passa a vegades que moltes persones interpreten instintivament que és una mena d'inversió de patriarcat. És a dir, és un sistema on les dones dominen els homes i els homes quedarien relegats a un segon pla. Per això anem al concepte clau. Què és exactament un matriarcat i, sobretot, què no és? No és el contrari de patriarcat. I en el món de l'antropologia no s'han trobat societats en què la dona sigui dominant. O sigui, dominant en el sentit com seria un home aquí, en la societat patriarcal. Això no s'ha trobat. Jo porto 20 anys anant i venint a 6 societats i la idea de matriarcat és una idea, una societat en la que la dona és molt respectada, té una dignitat impressionant, té un gran respecte per la natura, la idea del grup és molt important
i la dona i l'home són complementaris. Cada societat és una mica diferent. N'hi ha algunes que la dona i l'home van de la mà i en uns altres que l'home és més com un nen que li costa més decidir. Però sempre els homes estan contents de ser-hi i de compartir. O sigui, és una idea molt més amorosa del món i jo crec que no sé, que té uns valors que nosaltres hem perdut a la nostra societat. La natura és una mestra, hi ha un consens, complementarietat, harmonia social molt més que nosaltres, perquè nosaltres hem perdut també la idea de l'amor, no? que guia aquestes societats, no? I et sents, dintre d'elles, et sents com privilegiat de compartir del que et diuen, del que senten, de la contemplació de la natura, com ells són, no? Perfecte, Anna. Deixa'm recordar a l'audiència que a la descripció d'aquest vídeo ara mateix hi trobaran enllaços al teu projecte, que és matriarcados.com. Hi ha 3 llibres, perquè parles de societats, has parlat de 6, però has fet 3 llibres que per mi són obligatoris de descarregar-los, que és la Societat d'Indonèsia Minangkabau, la de la Xina els Mosuo i els Bijagó i la dels Quero i Huilo del Perú. Quero i Huilo del Perú. La de Xina estic en elaboració. Val. Pensava que ja estava en el llibre. Val. Doncs, hem posat els tres enllaços i que, és impossible parlar de les 6 i per això que puguin aprofundir en aquest concepte als teus llibres i a la teva pàgina web i als vídeos, que hi ha molts vídeos també. Perfecte. Com estem a Educació sense filtres, aquí parlem d'educació a les escoles, parlem moltes vegades de mediació, de cultura de la pau, de resolució de conflictes, però sovint són protocols administratius que intenten aplicar maneres d'actuar en una societat que està carregada de competitivitat, carregada de violència per l'administració, carregada de violència verbal pels polítics. Anna, com es prenen les decisions i com es resolen els conflictes a les comunitats matriarcals? Ja et puc parlar d'algunes en concret. Per exemple, la comunitat Minangkabau de Sumatra, allà els conflictes es parlen des del cor i la raó. Primer amb el cor i després amb la raó. O sigui, és com un paquet, no? Ni és només amb el cor ni és només amb la raó. I això és interessant. Després, a les escoles de la comunitat Minangkabau, els nens no poden estar més de 3 dies enfadats, que això em va impressionar molt, pel bé del grup, perquè se suposa que entres en un bucle d'enfado que no és bo per ningú. O sigui, les emocions negatives se'ls ensenya això en totes les comunitats. No són ben rebudes. O sigui, no hi ha una idea de negativitat, no, és que s'intenta, una persona molt negativa se la deixa una mica de part. I això és interessant, perquè no hi ha aquest aspecte tan competitiu, no hi és, no existeix. O sigui, la idea del grup és fonamental. O sigui una població, una aldea, o sigui, tu formes part d'un grup. O sigui, és un sentit que l'amor és molt més viu, que és més místic. Tu no ets independent com això que ens han fet creure a nosaltres, la independència. Cadascú va a la seva, cadascú... Allà, la idea del grup es té molt en compte, no només amb la família. I això et fa sentir de seguida a gust amb ells, no? Perquè, són diferents i el que t'agafen ganes és de mirar d'aprendre coses. I aleshores, per exemple, a la comunitat de Quero, del Perú, que ara hi tinc que anar pròximament, allà, a les muntanyes, els nens petits, perquè hi ha escola primària, poden anar a l'escola o no. És decisió de la família, perquè creuen que amb la família s'educa millor. I a l'escola poden agafar mals hàbits. Això és molt interessant també, perquè què és el que aprenem a l'escola? Depèn de l'escola, però ens estan donant uns programes que se'ns estan quedant a dintre nostre, no? I són bons o dolents? Mirem la societat que tenim, no? Potser hi ha alguns errors que hauríem de regirar. A mi tot el contacte amb aquestes comunitats, les dones i els homes i les dones, em feia plantejar-me moltes preguntes, moltes interrogants, reflexionar molt de qui era jo, com era, perquè el que tu ets és més important que el que tu tens allà. Jo puc participar avui com a companya de viatge teva i la veritat és que vull dir
que a la societat ni Mancabau em va sorprendre moltíssim un dia parlant al terra, sentats al terra allà i compartint experiències quan els explicàvem que aquí anaves pel carrer i la gent estava com trista, com enfadada i no ho entenien. I entre ells mateixes i mateixos que hi havia nois, noies, parlaven que per què estan enfadats? No podien entendre. I crec que és igual de difícil per nosaltres entendre, o sigui, per què ells no es poden enfadar o no s'enfaden. Però has d'estar, has de ser-hi i has de veure perquè quan està aquesta calma, val? En aquestes societats, o sigui, és que no hi ha res que et faci enfadar. No és un món idíl·lic. És que si ho expliquem des d'aquí, la gent fa com, no sé, com un paradís poder de luxe o de coses, sinó jo crec que has dit i que recomano a la gent que vagin a veure l'últim podcast que va estar aquí, el David Bueno, que és genetista, biòleg i neurocientífic, un dels millors que tenim aquí a casa nostra, i també parla des de la biologia, i deia que el cervell humà, una de les fortaleses és que s'ha desenvolupat gràcies a la convivència en col·lectivitat. I el que has dit natura, contacte amb natura ara cada vegada és més escàs en entorns urbans, col·lectivitat i aprenentatge a casa. Sí, a la casa i sobretot cap endintre. O sigui, el ser ets tu mateix. No és el que tu tens, no és el que tu has d'estudiar, és el que tu ets. I això, el contacte amb la natura ho fa. O sigui, aquests nens i aquestes nenes estan molt més en contacte i reben aquesta energia i això. I també el respecte. Són educats molt en el respecte. Per exemple, una mare amb una família, la teva sogra no el pots enfrontar-te directament mai, per respecte. O sigui, sempre has de fer-ho amb proverbis, nosaltres sempre la sinceritat, a la nostra societat sembla que la sinceritat sigui un pes important. Llavors s'ha de tenir delicadesa i molt respecte cap a les persones. Els nens i les nenes se'ls educa a tenir respecte pels de la seva edat, pels més grans i per la gent ja molt més gran. I això és bàsic. I també la gent té molt respecte cap als nens. Les dones són molt, molt respectuoses. Jo les veia sempre amb un nivell tranquil, calmat, i això, perquè ells són així, són més alegres, estan més airejats, no? Han sigut educats d'una altra manera i això es nota. Nosaltres som més nerviosos, som més dependents, no?, moltes vegades, i més confosos, no? Perfecte. Avancem. Parlem, en societats matriarcals, jo crec, del paper de l'home. Sí. Perquè quin és el paper de l'home? Sovint, torno a dir el que a la primera pregunta, o sigui, a vegades el matriarcat el confonem amb una mena d'inversió del patriarcat i també hi ha una tendència a identificar qualsevol centralitat femenina, no?, amb el feminisme aquest polític tan excloent com el masclisme clàssic. Sí. Aleshores, quin és el paper? Com se sent l'home i com es viu ser home a una societat matriarcal? Estan encantats, perquè són molt respectats dintre del paper que fan. Cada societat és una mica diferent. Per exemple, a la societat africana de Guinea-Bissau, la comunitat Bijagó de les illes, de l'arxipèlag de les Bijagós, jo hi vaig anar fa uns anys, fa uns 16 anys o alguna cosa així, i allà, quan vaig arribar, l'home feia una mica el contrari del paper que tenia l'home en una societat com la nostra. O sigui, era més com un nen, que li costava més decidir, i jo recordo que vaig estar visquent amb la Quinta i l'Estebo, amb la seva cabana, i l'Estebo, que jo parlava molt amb tota la comunitat, es fotografiava i tal, i parlava, i em deia l'Estebo, és que a mi m'agrada de la Quinta que no em fa passar gana, que és molt sàvia, que és més intel·ligent, que decideix millor. I jo li preguntava a la Quinta què li agradava del seu home, de l'Estebo, i deia, m'agrada la seva sensibilitat i m'agrada el sexe, no?, perquè fer l'amor et fa sentir feliç i tal, no? Era una mica com els papers canviats, no? Després vaig tornar amb aquesta societat i havien passat uns anys, s'havien millorat la comunicació amb la capital i l'home havia agafat ja coses de l'home de la capital, que volia compartir, jo notava que continua sent una societat matriarcal, però que l'home
està empenyent per tenir un paper més com el de la capital, que seria més semblant al nostre, no? Això ara està com en maceració, no? Tot plegat, és molt interessant. Però bueno, que en qualsevol cas és un factor que en general i en totes les comunitats està molt bé, perquè són més complementaris, ocupen cadascú el seu lloc. Sigui el que sigui aquest lloc, és respectat. I si van de la mà la dona i l'home, doncs són respectats. I les discussions són molt, molt menys freqüents, perquè amb totes aquest aspecte negatiu no és potenciat. I això és, si tu potències el pensament negatiu, atraus lo negatiu. I ells això ho tenen com molt... però d'una manera natural, no perquè facin res, o sigui, han estat educats d'una altra manera. La seva ment és diferent, és un altre paradigma. Perfecte. Anna, mentre t'escoltava, pensava una cosa, i és que he insistit intentant dir que treballes societats, o sigui, que investigues, viatges a societats matriarcals vives en el context que no són pas gaire fàcils moltes vegades. A vegades la gent crec que pensa en quan parlem de societats antropològicament com curiositats antropològiques, no? Que estan en un altre temps, que no tenen res a veure amb el nostre dia a dia. Per això, nosaltres que vivim en societats tan accelerades, que jo crec que a part volen que no pensem, més enllà de la nostra realitat diària, de mira què tal, de la queixa, no? Sempre, de les dificultats de la pobresa, es construeix una sensació d'esgotament social. Sí. Aleshores, què creus que aquestes comunitats matriarcals poden oferir com a aprenentatge real a les societats occidentals actuals? A mi, a la meva societat occidental, ningú em va preguntar mai qui era jo. O sigui, em va dir, tu has d'estudiar això, has de fer això, però aquesta pregunta, qui ets? No me la van fer. Jo crec que mirar cap endintre és algo que podem aprendre, sense distreure'n tant per lo que passa fora, sinó qui ets tu i què vols tu. Això és el que... No què vol al teu voltant, què has de fer per distreure't, això és una altra cosa, però tenir present què ets tu, i això sí que ho poden ensenyar molt bé aquestes comunitats. Qui ets tu, no? O sigui, que no va de lo que tinguis, que està molt bé que tinguis coses, però primer has de saber qui ets tu i el que vols, per lo que serveixes, què és el que fas bé, o sigui, potenciar tot el bo que tens i treballar-te una mica lo dolent, o sigui, lo dolent que tu veus que també tens, dir, bueno, vale, això ells ho fan d'una manera molt natural i això crec que seria bo per aprendre també el que abans hem comentat, el contacte amb la natura, o sigui, avorrir-te, literalment, o sigui, sortir de casa teva, anar-te a la muntanya o anar-te a una platja i avorrir-te. O sigui, aquest fet d'avorrir-te que ningú vol, és el que potencia que tu treguis la intuïció, tota aquesta part dreta del cervell que comença a sortir. Si tu no la deixes sortir, sempre repetiràs amb la ment un bucle. La ment és molt interessant perquè t'orienta, però no va mai gaire lluny. Ells, d'una manera natural, amb la seva manera de ser del contacte amb el grup, la natura, la idea aquesta de l'amor, que és molt important per ells. Per exemple, en una d'aquestes societats, era l'eminent que vaig conèixer la Nini, que deia, per a mi el camino de la vida és l'amor. Imagina que et digui això. L'amor, però l'amor als pares, als fills, a la societat, a la terra... Nosaltres això, on ha quedat? Amb l'amor romàntic? No, per això anem malament. I costa, canviar. Però jo puc explicar-ho així, però quan hi vas, vibres amb allò, o sigui, no fa falta ni parlar. O sigui, una de les coses que em va sorprendre és que tampoc si vols, no fa falta que parlis, estàs allà amb molta tranquil·litat. Ningú et diu que has de defensar-te, ni explicar... No, si vols, sí, si no, més tranquil·les, calma, molta més calma. Sí. Estic com recordant, és que estic com desconnectant-me perquè conforme em vas parlant, o sigui, estic com recordant el viatge a Indonèsia i el que se sent, estic totalment d'acord que el que has dit és com un aprenentatge experiencial absolut. Sí. Allò que dèiem, a vegades arribes a entendre coses i no saps com. O sigui, et poses a llegir un llibre i et costa entendre, però de sobte estàs sense el no res i fent només allà
i aleshores s'entens. Això que estem intentant nosaltres avui explicar, que ens apropem al dia que serà possiblement molt mediàtic, jo crec que el dia 8, com sempre, de març, el dia de la dona treballadora, que després ja parlarem una micona, perquè jo vull aportar una altra visió, per això sempre parlo amb tu, perquè una altra visió de la dona, no? Que no sigui contrària o perquè les dones treballadores sí, les que no, tal. Vull dir, el concepte de germanes i mares, encara que no tinguis fills, però sempre són germanes i mares. I tant. Bé, em desvio. Podríem parlar de tantes coses. Pues que tot... Sí. Bé, que haig de recordar, recordar, sisplau, us heu de subscriure si no esteu subscrits i podeu intervenir fent preguntes, si no s'ara de forma diferida, i que trobareu tota la informació de l'Anna, de la seva pàgina web, dels seus projectes, els seus llibres, a la descripció. I qualsevol comentari ens ho feu arribar ara amb el xat i si voleu poseu d'on sou i així ens farà gràcia saber qui està a l'altre costat. Bé, hem parlat de dones, hem parlat d'homes i ara hem de parlar dels infants, dels nens. Com creixen els infants en aquestes comunitats? I agafo una mica un concepte d'educació, ja que estem a educació sense filtres, que es diu ara que està molt valorat, no? A nivell administratiu, la coeducació. Que jo crec que ha quedat sobreentès, potser cal recordar a l'audiència el concepte de coeducació. Ho agafo directament, ho llegiré, perquè ho he agafat del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. S'entén com el concepte de coeducació, un model educatiu que promou la igualtat real d'oportunitats entre nois i noies, elimina els estereotips i els rols de gènere i educa en relacions basades en el respecte, la llibertat i la igualtat. Doncs tornem a la pregunta. Com creixen els infants en les comunitats matriarcals que has conegut? Jo crec que creixen molt a prop dels seus pares, de tot el que els informen els seus pares. Cada societat és una mica diferent, però el que el pare, per exemple, la comunitat Bijagó d'Àfrica, els nens són educats de la mateixa manera fins als 7 o 8 anys. O sigui, amb les feines de la casa ho fan tot nena i nen, igual. I a partir d'una determinada edat, el nen se l'ensenya més a pujar les palmeres, a fer el treball de més càrrega, més força, perquè té més força. La gent gran li ensenya, el seu pare li ensenya a fer les coses més de l'home. Estem parlant de Bijagó, de la comunitat Bijagó, que viuen amb cases de fang, o sigui, és com si anessis una mica a un altre món, no? Allà. Però, en canvi, en aquest aspecte de l'educació, i la mare ensenya les coses que ella creu que són importants. O sigui, els dos tenen el seu paper, com a dona i com a home, i fan coses comunes, i jo crec que és un tipus d'educació molt sensible a lo que és un nen, a lo que necessita un nen, perquè sempre estan a prop de la família. L'escola, per exemple, a la comunitat Bijagó, van 3 hores al dematí. I estan sempre a l'aldea o amb la família. I això amb els animals, ara passa una gallina, ara passa un porquet. O sigui, continuen amb aquesta idea de natura, no? En aquest cas de la comunitat Bijagó. Després, a la comunitat Mosso de Xina, allà, quan tenen 13 o 14 anys, fan com una cerimònia de pas, i a partir de quan són una mica més grans ja poden rebre les visites d'amor, que seria aquesta visió desapagada de l'amor que nosaltres no tenim. Allà no existeixen els marits. I abans dels 12-13 anys considera que aquella criatura no té ànima, que l'ànima està fluctuant i que entra i surt del cos. I a partir dels 13 anys ja entra a dintre del cos i la criatura pot tenir una veu a la família, o sigui, que és respectada. O sigui, imagina't, no? O sigui, que això és important. I després, a partir dels 16-17 anys, poden tenir les visites d'amor, que tenen una habitació per ells, i que els fills que tenen queden amb el clan de la mare, que viuen sempre germans i germanes al mateix clan. O sigui que no existeix la figura del marit, això també és molt curiós. Després, amb la societat Minangkabau, també s'eduquen junts i s'eduquen amb aquests valors de no estar enfadats, de la idea del grup, i una idea molt, molt amorosa també de la família, de lo que es té.
a la comunitat Minangkabau hi ha l'herència alta, que és la Pusaka, que les dones hereden la casa, les terres i els béns valuosos de la família. De manera que una dona, si és una nena, ja sap que ella és la portadora d'aquests béns que seran, que els heredarà ella i que donaran seguretat al grup. I l'home també de petit sap que el nen que haurà de buscar-se la vida amb treballs externs per aportar a la família. Però sempre hi ha una unió familiar amb cada una de les societats. Aquesta idea de família és diferent en cada societat, però funciona d'una altra manera, sempre sobre el respecte i els crius jo els notava com especialment ben educats, però d'una manera, trec molt la paraula natural, perquè era com si ningú fes l'esforç allò d'enfadar-se i dir, és que fas malament això. Era com, això a mi em sorprenia amb totes les comunitats que anava, no? Jo vull apuntar la meva experiència un altre cop, i d'una comunitat que no has parlat ara, que són els suros. Els suros del llac Titicaca és una de les que més m'ha impressionat, i fa poc feia en un treball que estava fent pel màster de neurociència que estic estudiant, i feia referència a ells en quant a el que dius de la col·lectivitat, perquè la gent, si no ho sabeu, els suros són, em corregeixes, Anna, viuen en petites illes que han de construir amb unes plantes que es diuen totora. Aleshores són illes flotants al llac Titicaca a 4.000 metres d'alçada entre el Perú i Bolívia, i potser que tenen 100 metres quadrats, una cosa així. Sí, o menys, ja que són més petitetes. No hi ha, imagineu-vos l'equilibri, perquè està tot en moviment. O sigui, aleshores, els nens neixen, creixen, aprenen a caminar, i tot just estan de peus, els ensenyen a nedar. I els ensenyen a nedar perquè la major possibilitat és caure al llac, i aleshores és una cosa que tothom cuida dels nens, perquè, o sigui, no hi ha accidents, ni els nens estan... O sigui, el que has explicat crec que resumeix en que en totes les societats, encara que tinguin aquestes societats matriarcals un concepte familiar diferent, però hi ha una cosa en comú, que és que els nens, la criança és col·lectiva i en un entorn natural. Normalment que no és fàcil. No, perquè és que la idea del grup està molt més assumida, que nosaltres vivim com nuclis, molt poques persones. Allà és una idea molt més general, que això és molt bo pels nens, perquè se senten inclosos i això fa que visquin d'una altra manera, molt més noble, molt més tranquil·la. O sigui que, jo diria que són virtuts que afegir, no? I a més, aquest sentit, clar, tu t'acostumes a el que tens. Si tu vius en una illa que és inestable, o sigui, estàs acostumat a que tot és moviment. O sigui, de fet, a la vida, a la comunitat Huilo Quiquero del Perú diuen que és moviment i so. En realitat, conforma unes idees que nosaltres no tenim, perquè això és terra, no es mou, però els uros viuen amb un moviment constant, i per ells l'amor és importantíssim. De fet, no se separen les parelles. O sigui, i aquesta idea de l'amor fluctuant com és la nostra, que ara aquí no ens entenem i tal, ells ho treballen molt més, l'amor entre parella i en família, no? I és com impressionant. És el que diem, que quan tu... les coses que has viscut de petit són les que et queden a l'inconscient. I això, si depèn de la societat, et posa uns programes. A la meva manera de veure, els nostres programes tenen dèficits i s'han d'avaluar, reavaluar. La nostra societat és tecnològica, magnífic, tot això, però hi ha altres valors que han quedat fora de la vida, de la nostra vida quotidiana. I els nens en totes aquestes societats són molt importants, i també la gent gran se'ls considera gent amb sabidoria, que aquí també la gent gran va com va, però que això és important, perquè és un respecte a l'essència de l'espècie humana. Totalment d'acord, i això, mira, sense voler, ens porta a una altra pregunta, perquè fem una mica resum, hem parlat de la dona, de l'home, dels nens, doncs ara una mica de la convivència i la política, no? Perquè com poder replicar aquesta filosofia a les societats matriarcals aquí? Tu creus que la convivència es pot transmetre
a través de decrets es pot legislar o és un tema cultural que s'adquireix de forma per experiència? Bueno, jo crec que tot una mica. Jo crec que depèn de la cultura on vinguis, el teu pensament serà aquell. I per això és tan complicat dialogar, perquè no és que tinguis mala fe, però si la teva cultura t'ha ensenyat ABC i la cultura d'una altra li ha ensenyat ABC, o sigui, el diàleg és importantíssim. I amb aquestes societats el diàleg està molt... O sigui, és molt fàcil dialogar. Que que poden haver lleis per legislar tot això. Jo crec que la principal revolució és el que tu puguis mirar a dintre teu, a dintre de la teva casa i fer la revolució des de la casa, que per mi és l'espai polític. O sigui, el de fora està molt bé, pot ajudar en un moment determinat, quan tu ja saps el que vols, doncs llavors pots lluitar amb altres àrees. Però primer, la revolució dintre de casa, perquè dintre del teu cor, perquè si no, no funciona. O sigui, hi ha moltes dones que fan política molt bona, fan d'igualtat i tal, però que dintre de casa no tenen aquesta força, no tenen aquest poder de decisió de convèncer, o tenen mala relació amb els seus fills o amb la seva parella. Això és un element a treballar. I amb aquestes comunitats a mi m'han ensenyat molt la humilitat, ser més humil, perquè la nostra societat és arrogant, ens han ensenyat l'arrogància, la individualitat. La meva raó és més important que la teva. Això és el que et dic, no? Llavors, hem de tornar al diàleg. I això com es fa? Partint, la revolució ve de tu mateix, a dintre de casa, i lluitant, però sempre no cap enfora totalment, sinó partint de lo que tu ets i del teu cor. És a dir, jo he après amb els Minangkabau a decidir amb el cor i la raó. O sigui que nosaltres ho tenim separat, la raó i el cor. No, intentar juntar-ho, canviar els models, canviar el que m'han ensenyat. I ho he canviat bastant, Ho he tingut que canviar perquè si no entrava en un conflicte de confusió absoluta, no en tenia la meva societat. Llavors, ara introdueixo elements que m'han donat aquestes comunitats i a poc els incorporo amb la meva manera de ser i de sentir. O sigui, jo crec que als nens se'ls ha d'ensenyar això. Tu qui ets, què vols, com t'agrada, com t'agradaria, tot una mica, no? I fer-los sentir més que estudiat, això està molt bé, però sentir el que és cada un, no? I el que vol des del cor, no? I el que li surt bé, ara ja es fa més, no? Però és que amb aquestes comunitats ho fan d'una manera molt més... els hi surt de... Ja, espontània, natural. D'espontània. Nosaltres és com si ho haguéssim d'aprendre. Aprendre, exacte. Sí, per això surten moviments feministes molt radicals que no ajuden en absolut. I per això provoquen que els homes se sentin realment atacats. És que és un atac. Llavors hem de tornar amb aquesta part femenina, que l'home té la part femenina i la part masculina, també. En la part femenina de la dona i potenciar-la. La part masculina l'han potenciada amb tots aquests moviments. Ara la femenina, quina és la femenina? Doncs la intuïtiva, la de la part dreta del cervell, la que és més assentada amb el que és la vida, no? Que, de fet, la dona entra en relació directa amb els contactes de lo invisible, la vida i la mort, perquè té la capacitat de crear vida. I això és algo que no té l'home. No és per desmereixer-lo, perquè l'home complementa amb tot el que més, però aquest arrelament a la terra, de la llavor, quan creix, és a la criatura. I això és un valor que amansa les fieres, no? O sigui, que té la capacitat de calmar. Si desenvolupa aquesta part, no? Que també té l'home i que també l'home la pot desenvolupar, no? O sigui, és equilibrar la part femenina i masculina tant amb l'home com a la dona, perquè l'home també ha sigut molt maltractat en totes les esferes. Llavors hem de dir, vale, ok, la dona històricament molt maltractada. Doncs ara tornem a posar les coses no per anar en contra, ara, sinó per equilibrar. Com ho hem de fer? Traient el millor de nosaltres, de la part femenina, que ha quedat com molt maltractada, molt devaluada, molt... Tornem a tenir veu, parlem de les nostres coses, parlem del que volem, del que ens fa il·lusió, del que volem construir, d'un pensament positiu, et diria jo. Estic en el... Bueno, donar-te les gràcies per tot el que estàs dient i, a més, vull
contribuir amb la meva pròpia experiència quan vaig estar a la societat Niman Cabau, o sigui, quan vaig tornar, realment sí que vaig descobrir, jo era com, bueno, m'he criat entre germans, soc mare de nens i sempre soc un model com molt masculí de dona, i aleshores allà sí que vaig trobar, i era com si ser femenina, el meu germà i tal sempre se'm reia, no sé què, era com, saps, una feblesa, i aleshores sí que després de l'experiència de la societat Niman Cabau, doncs, per exemple, vaig estar un temps que em pintava més els llavis, perquè a més me'n recordo que allà es pintaven els llavis vermells i era com, és una feminitat sense sentir-te culpable, saps? I jo, bueno, soc molt inútil fent amb maquillatges i això, i no porto res, a més tinc al·lèrgies i, bueno, soc molt nerviosa, però després d'estar allà vaig estar com 2 anys que sí que em pintava més els llavis i les ungles. Vaig estar pintant-me les ungles perquè era com, volia reivindicar color, saps? Ara ho he deixat de fer també pel tema químic i, bueno, intento no portar res i ser com soc i ja està. I gaudir del meu envelliment. I el tema dels llavis és que me'ls menjo, soc un desastre, em poso només vaselina i fora. Però o sigui, vaig fer-ho i no em sentia malament. O si ho faig un dia que dic, mira, surto, em pinto els llavis, no em sento malament. Abans t'ho juro que em sentia malament, perquè no sé, no va conmigo, això, no sé, és un rol adquirit que sóc una dona dura i no vull aquesta feminitat, no? O sigui, però això s'ha après aquí, saps? S'ha après. I aleshores em vaig desfer d'això totalment, no? Sí, això és molt bo, perquè també notar la força però la feblesa, perquè si tu no ensenyes a les nenes a poder expressar la feblesa, doncs tindràs una persona que no reconeixerà mai que s'ha equivocat, que no podrà dialogar, que no podrà... O sigui, tu has de tenir un model de feblesa en el sentit de que una dona és acció, però és assentament de l'ànima, o sigui, de qui ets tu. Llavors, això algú t'ho ha d'haver ensenyat. A mi m'ho han ensenyat aquestes comunitats que viatjo fa anys. M'ha costat d'aprendre perquè no en tenia res. Això que et dius, no? Trobar el punt mig, no? Entre poder-te pintar els llavis perquè et sents bé i tal, i no fer només aquesta part activa que comportaria la part esquerra del cervell, que és la part més d'acció masculina, però que tots tenim les dues parts. I aquest paper de la dona jo crec que és la llavor d'una revolució envers que el món millori. Això ho tinc claríssim. I que l'home s'apunti a la pel·lícula també expressar els sentiments des de la coherència de l'ànima de dintre teu, no? Jo crec molt amb els dos, O sigui, un canvi radical en el món, des de sempre, des de dintre. I el de fora, cadascú ho ha d'anar veient quin és el camí que ens toca viure, perquè el sentit de la vida a vegades només el trobem quan mirem endintre. Vull tornar, Anna, al concepte estat, perquè no tant per dir com s'ha de fer o no s'ha de fer, sinó per explicar el context de l'estat en el que viuen. Perquè potser alguns encén i diuen, això són comunitats hippies que estan en entorns que tot és molt fàcil. No. O sigui, el cas de les Niman Cabau estan en un estat islàmic. Sí, exactament. És un estat islàmic que tenen relació amb aquest estat, o sigui que no és que sigui... De fet, a l'estat islàmic el que potència és la relació amb l'home, que és el jefe d'aldea, que és un home, que és un paper que té un home, que això sembla contradictori, però que per ells no ho és, perquè sempre els estats han volgut relacionar-se amb homes, no? En aquest cas de la comunitat Niman Cabau és així, però no tenen massa a dir amb els costums que viuen allà dintre, les dones, els homes, perquè queda com molt allunyat. O sigui, això en tot l'estat indonesi, però especialment allà queda... Per exemple, si hi ha raons, si hi ha problemes, sempre es miren d'arreglar entre l'aldea, el grup. No els porten a fora la llei, només quan són casos que ja no... Però intenten d'una manera arreglar-ho entre ells. O sigui, si tu has fet alguna cosa desagradable, tens que fer... Per redreçar-ho has de fer això, però es decideix entre el grup. No és d'una manera... fora, no? A més, aquestes comunitats, per exemple, a la Xina, l'Estat ha quedat com molt lluny. O
sigui, o la comunitat Bijagó queda lluny a l'Estat per intervenir, prou feina tenen, no?, amb tot l'altre, com perquè queden com... Ara, la comunitat Minangkabau és la més gran matriarcal, que són 4 milions de persones. Aquesta és a l'Estat Islàmic, i a mi em pregunten a vegades, això es podrà mantenir? Veurem, perquè la història no és estàtica, igual que les illes dels Urus es van movent, la història i la política es van movent. Per tant, no sé com anirà, si es conformaran. Jo tinc molta fe amb aquesta idea que són fortes anímicament i que poden mantenir-se. Veurem què passa. Jo crec que, no sé, intueixo, potser és el meu aquest trastorn optimista que pateixo, que sempre ho dic, però he vist, per exemple, al Perú, a Bolívia, a Mèxic, també vam estar, que comença a haver-hi un respecte. O sigui, està l'Estat, que coneixem aquí, que és rígid, invasiu, controlador. Bàsicament, jo crec que la paraula que està a tots els estats ara mateix, petits, grans, em donen igual. Aquí és que jo sento una sensació de control exagerat, no? Doncs que estan respectant les nacions, i en aquest cas Bolívia es reconeix com un estat de nacions, aleshores cada nació que n'hi ha la Aymaray, i n'hi ha Aymares, i aleshores amb el seu idioma, amb la seva cultura, amb el respecte que has dit abans, també passa al Marroc, de que els nòmades no estan obligats a escolaritzar els nens perquè se'ls entén i se'ls respecta, que estan amb el grup familiar. Jo crec que tot això són passes de cara des dels estats controladors, que està havent-hi com una escletxa de llum i que estan permetent que altre tipus de societat avanci, perquè en el cas dels Saúc de Perú, els Queroi estan baixant a ciutats més grans, però mantenen la seva essència. Sí, allà a la comunitat Quero i de Willock, la terra és d'ells. A l'Estat és el subsol, que és a l'Estat, no? Però la terra és d'ells, i la casa, i tenen terres comunitàries, la casa és cada un la seva casa, però són cases molt, molt senzilles. Però sí, això que dius tu, i en qualsevol cas, això, l'extern és important tenir-ho en compte, però no t'ha d'importar per com tu has de viure. Perquè primer has d'arreglar-te el que hi ha dintre teu, i després pots arreglar el món, o el que tu vulguis, no? Però vull dir que encara que als estats sempre hi haguessin fluctuacions, no reconeguessin, jo crec que a les nenes, als nens, se'ls ha d'educar amb el potencial de ser primer tu mateix, de conèixer-te, i després d'intentar cadascú a la seva mida i amb el seu camí de fer. Això ja és una revolució, perquè això no existeix a la nostra societat. Sí que als nens se'ls explica des de la teoria, tal, però la teoria és difícil d'assimilar, perquè ho assimiles mentalment, no des del cor. Des del cor és quan tu comparteixes les energies. Per exemple, al Perú diuen que hi ha l'energia femenina i masculina que estan en perfecta harmonia en una casa. Imagina't, quin avanç. Això que sembla tan senzill, una frase, ja és un món. Jo recordo un moment de despertar-me. Una de les coses de viatjar amb tu, i ho dic aquí per si algú... Ara ens expliques el proper viatge, és que vius, o sigui, estàs en la comunitat, vius a casa, no estàs a hotels, sinó, potser a vegades passes per descansar una mica, però normalment estàs en comunitat, en cases de famílies reals allà. Aleshores, al Perú recordo d'estar en una casa i de sentir soroll pel matí, i era l'home que teníem el riu davant i anàvem la roba i rentava la roba cada matí, saps? I allà, clar, el riu increïble, en un entorn de natura extrema increïble, i preparava l'aigua, i aleshores sortia la nena que anava a l'escola, i que per cert em va parlar, ja que parlem d'educació, que estem a Educació Sense Filtres, em va sorprendre molt trobar en poblats força inhòspits, a alçades de més de 3.000 metres, escoles increïblement construïdes. O sigui, l'Estat no es fica en el que és la convivència, el tema cultural, però està dotant d'unes escoles que jo crec que més aquí hi ha
part de l'alumnat en barracons, i en canvi allà et trobes en una illa, o al llac Titicaca també, inaccessible, hi ha una escola amb patis, amb estructures, amb gimnàs. Cada comunitat és una mica diferent, però hi ha vegades que també són ONGs que ajuden d'alguna manera a fer aquestes escoles, no? O portar l'aigua, o cada lloc poden ajudar també, però bueno, que és bo per tothom. Perfecte. Bé, hem de començar al guió i ja arribem al punt gairebé de donar els últims pinzellades. Si tu poguessis, ara estàs parlant i t'escolta gent jove, noves generacions, en aquest context tan malauradament que estem a 6 de març del 2026 en meitat d'una guerra, un altre cop, una altra guerra oberta, horrible, aquesta angoixa, aquesta polarització que vivim i patim, que es veu a la televisió, que només s'enfatitza amb aquest tipus de notícies, a les xarxes, què els diries? Un missatge als joves? Que no es deixin influir per tot el que hi ha al voltant, que busquin la seva realitat, prescindint de les notícies, les guerres, el Trump, etc. O sigui, busca quina és la teva realitat, en la que vols viure un temps o el resto de la teva vida, però quan ets jove no saps exactament quina és la realitat que tu vols viure i la fas realitat. És com un somni, això, no? O sigui, fer el teu somni realitat. Perfecte. Això. No et deixis influir per res, perquè tot continuarà passant, el món continuarà rolant, però tu tens que tenir el teu món, la teva realitat, el teu somni postat a la pràctica. Perfecte, i totalment d'acord. Canviem-nos per dins per canviar per fora. Sempre canviem lo local per canviar lo global. I això és la revolució, això és el que jo hi he après de moltes maneres amb aquestes comunitats, d'una manera indirecta, perquè al principi em trobava molt bé, però no sabia què m'estava passant, perquè em trobava tan bé ja quan en una societat musulmana o a Àfrica, lluny de tot, o sigui, no sabia què em passava. O sigui, nosaltres, amb el que ens han educat, podem fer així, però intentem obrir la ment i el cor, obrir, o sigui, estudiar, però estudiar-te tu, estudiar allò de fora, o sigui, currar-t'ho una mica, no distreure't ara, festes i tot això, que està molt bé, però, quan tu ja saps d'on vens, no? Això és important per una persona jove, no? Perfecte. I ara ja relaxats, per tancar, començar a tancar, parla'ns dels teus viatges. Quin és el teu proper destí? Aquest 2026. Doncs mira, sí, perquè aquest mes d'abril volia anar-me'n al Perú, una mica un viatge per la cosmologia inca i les comunitats Quero-Iwiluk, i és una mica per ensenyar com es viu allà, com és el contacte amb la natura. Són comunitats que la dona i l'home van de la mà, són molt místiques, però hi ha una energia de dona i d'home dintre de les cases que els fa increïbles. I estem entre ells, després fem una mica coneixem lo clàssic, el Machu Picchu, tot el Valle Sagrado, i després aquestes comunitats que estan molt a la vora. I després anem al lago Titicaca i coneixem els uros, però sempre tot des d'un grup molt unit, i intentem que hi hagi harmonia, no? Compartir el que som, perquè moltes vegades són molt curioses aquestes comunitats i et pregunten, la gent et pregunta, no? I està superbé. Hi ha un contacte que pot ser molt enriquidor per les dues parts, perquè nosaltres també tenim coses bones, no? Explicar cadascú les coses que sent o que pensa de la vida, que sens dubte que té molt valor, no? I és això, compartir des del tu. O sigui, qui ets tu, i no des que jo sóc més que tu. O sigui, des del diàleg. Això crec que és... En aquest viatge la gent torna com una mica sorpresa, o cadascú ho veu diferent, no? Però a mi, des de luego, m'ha canviat la vida. Perfecte. Anna, ha estat una conversa realment inspiradora. Ens has ajudat a mirar el món des d'una altra perspectiva i a entendre que hi ha moltes maneres possibles d'organitzar la convivència humana. Moltes gràcies per compartir amb nosaltres la teva experiència, els teus viatges, la teva mirada. I abans d'acabar, una petita tradició. Aquí, Educació Sense Filtres, fem un regal a totes les persones que visiten el podcast. I aquí el tinc. Aquest és per tu. Molt agraïda. Això, a veure, m'aixeco.
molt agraïda. Ostres, això sí que no m'ho esperava. Això és perquè recordis aquesta conversa, Hombre! perquè continuïs fent molts molt viatges bé. a societats perfecte. inspiradores. Pues ho faré. És la nostra tassa de bambú reciclada, que jo la porto al cotxe, la porto sempre als viatges. Pues és molt maca i em faré tés aquí i de tot. Infusions. Quan estiguis a qualsevol societat remota, pensis pren un cafè, un té, amb la nostra productora audiovisual, aquí a Marlex Media Group. I, bueno, també, per acabar, la xaneta del programa és que després del regal i d'haver parlat, et preguntem quin tema creus que hauríem de portar aquest programa, hauríem de parlar que sigui urgent. Creus que alguna cosa que no parlem que no es parla com a societat, que s'ha de... El tema una mica dels nens, de com explicar-los què és el món, no? Perquè jo a vegades penso que els nens t'expliquen més a tu que tu ells, no? O sigui, potser podíem parlar, doncs, nens, per dir-te alguna cosa, de com... Que parlin nens, molt bona aquesta, Claro, m'està venint ara. Donar veu als joves. Sí, jo tinc una... Sí. Perquè els nens estan molt a prop de la perfecció. Clar. Quan van pujant ja agafen tots els programes, però un nen li pots preguntar, i tu com... O sigui, ella tira les coses que li surten del cor i ningú li ha explicat. Exacte. I potser és un contrast, perquè nosaltres ja estem com una mica viciats per la ment. Totalment. Encara que vulguem o ens treballem, un nen no. És que un nen és una alegria, per això els nens són tan meravellosos i aquestes comunitats els tenen molt en compte, els tracten amb molta delicadesa, perquè ells saben el que tenen. Estic absolutament d'acord, i més el tema... Això no està preparat, ni una. No, la veritat és que... És que a mi tampoc no ho havia ni pensat. Sí. M'ha vingut als nens. Poso les preguntes importants, però després deixo com un marge d'espontaneïtat i tal. La veritat és que a educació sempre es parlen els professors, parlen el conseller, bla, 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 el polític de torn, de polítiques els informes PISA, l'investigador, tal, però mai parlen els nens. I mai els hi preguntem, saps? Sí. I et vaig a dir, és molt bo donar-los això, una altra cosa que amb aquest respecte és important. Jo, una mica influïda per aquestes comunitats o perquè sempre he fet com meditació o així, no? I recordo que fa uns anys li vaig ensenyar a meditar a un nen que tenia uns 11 anys, que era el meu nebot i tal, i dic, vinga, que et vaig ensenyar a meditar. I en plan, una mica de riure, i vinga, has de fer això, i vam fer-ho, no? Però jo vaig pensar que era intranscendent per ell, que era com un joc, i així m'ho vaig prendre jo. Uns 8 anys després, la seva mare, quan aquest nen estava a la universitat, la seva mare li va dir un dia que tenia alguns problemes i tal al nen, i el nen va anar-se'n a la seva habitació a dir, ¿dónde vas? I tal. I el nen va dir, me voy a meditar. I, clar, això no... Li havia vingut al cap dels anys i diu, me voy a meditar porque Ana me enseñó cómo tenía que hacer para calmarme, sosegarme. Això em va deixar, perquè jo ni ho havia pensat, ni ho havia programat, i la mare em va trucar especialment de Galícia i em va dir, mira, quiero que lo sepas porque nos ha dejado a todos increíble. O sigui, una criatura té la capacitat de retenir alguna cosa que en un moment determinat ho farà servir. I això era com un miracle que ho tinc molt a la vora perquè em va passar a mi. O sigui, que no... És increïble, Anna. Jo crec que és que no són els nens, és que són màgics. O sigui, tenim la màgia d'influir en els altres i no sabem quan. Potser jo tinc records que m'acompanyen i que m'han sortit en moments molt crítics de sentir una conversa, una frase en un ascensor d'una persona que no era... O sigui, ningú a prop meu. Sí que la coneixia, aquesta dona, però i que després, anys després, això, quan ho vaig entendre anys després, que em va venir a mi, és això que dius, o sigui, la importància que tenim de com afectem els altres. No ho sabem. I en educació això és una permeabilitat constant dels professors cap als alumnes, alumnes cap als professors, de les famílies, però no només en aquest entorn. O sigui, per això aquí parlem d'educació sense filtres, perquè veiem el món des de l'aprenentatge i com nosaltres fem que els altres aprenguin o fins i tot de forma experiencial ho estem fent sempre. O sigui, som això,
d'alguna manera màgics. Sí. I ara sí que hem d'acabar ja. Bueno, hem parlat de convivència, hem parlat de cultura, hem parlat de responsabilitats relacionals, de dona, home, ara que estem a hores del Dia de la Dona Internacional, que per mi em genera a vegades tensió, perquè crec que ja només el nom de la dona treballadora ja és excloent de lo que és la dona en general. Avui hem conegut un concepte de dona, d'home, obert, fàcil i senzill, natural, de fet, no manipulat. I res, us recordo, sisplau, subscriu-vos, que ens feu bé aquí a Educació Sense Filtres, que no molestem gaire, ja ho veieu, i podreu continuar explorant mirades que qüestionen la realitat dominant. Gràcies per estar amb nosaltres i per haver participat i els que ens veureu en diferit i fins al proper podcast. Fins aviat. Moltes gràcies per haver-me convidat. Gràcies per haver arribat fins al final d'aquest vídeo. Ens agradaria saber si hi ha algun tema que t'agradaria que tractéssim aquí, a Educació Sense Filtres. Escriu-nos-ho als comentaris i, si pots, subscriu-t'hi. Ens ajudes molt. Gràcies i fins aviat!